Em va sorprendre molt que va haver-hi 2 editorials que em van dir clar, és que hem de buscar alguna cosa que sigui totalment blanca i que no hi hagi gens de sexe, perquè si no els catalans això no ho comprarien. Jo vaig al·lucinar bastant amb això. El tema amb el BL, des del meu punt de vista, és que sento que en català en general ens falta molts volums únics i volums únics de BL hi ha 3 milions. Clar, ara just parlàvem d'aquest últim que ha sortit al mercat, que és El noi que m'agrada no és un noi, que com bé dèieu es coneix com el Yuribert. És que ho teníem fàcil, perquè és que des d'aquí es demanava molt i només que haguéssim vist que a xarxes hi havia una campanya perquè el portessin en català. A mi aquest saló m'ha sentat molt malament, perquè he sentit que era com culpa dels catalans que el manga no vengués. I a veure, un moment, Kaji, mira, és que no acabo d'entendre molt bé tampoc la filosofia que tenia Kaji, no us vaig mentir. Per què? El racó del manga, un podcast de manga i cultura japonesa en català. Hola, benvinguts i benvingudes a un nou Parlem aquí dins del racó del manga. Avui amb un tema que feia temps que jo volia tractar, així que em fa molta il·lusió dir-vos que, a més, tenim com a convidats 2 persones molt especials, que són la Manga Hep. Què tal? Com estàs? Bé. Bé, estem. I també ens acompanya el Haiku Josep. Què tal? Com estàs? Molt bé. I res, avui els hem convidat aquí perquè el tema del Parlem-ne d'avui és el BL i el Yuri, així com a gran titular. Llavors, potser ja us quadra perquè tenim aquestes 2 persones avui parlant de BL i de Yuri, perquè ja sabem que n'escriuen o en parlen o en llegeixen, vull dir que són persones molt habituades a aquest gènere del manga. Escolteu, un augment molt significatiu en els últims mesos de BL i de Yuri que podem trobar físicament a les botigues d'aquí, d'aquest país, però cap traduït al català. Què passa aquí? Què ha passat amb Minato Konite? Clar. @Kaji. Sí, mira, jo vaig estar, com que ja sabia que faríem aquesta xerrada, preguntant en algunes editorials durant el saló. I em va sorprendre molt que va haver-hi 2 editorials que em van dir clar, és que hem de buscar alguna cosa que sigui totalment blanca i que no hi hagi gens de sexe, perquè si no els catalans això no ho comprarien. Jo vaig al·lucinar bastant amb això. Quins catalans no comprarien això? Jo amb Vijay i Àlex a l'estanteria, perdona. Vull dir, saps? No, em va sorprendre molt, no? Sí que va haver-hi un altre editorial que va dir, home, si fos un volum únic i que no estigués en castellà i que puguem treure en paral·lel alhora, ens ho podríem plantejar, però, i sí que em va dir, no, això del sexe a mi m'és igual, suposo que si es compra d'una manera es compraria de l'altra, no? No, literalment. Però em va sorprendre que 2 editorials em diguessin això, que si hi havia sexes que els catalans no compraran i que per això costa de trobar un BL. Jo no sé, l'associació d'idees d'on ve, però bueno. Com ho veus tu, això, Jep? Jo no n'hi trobo cap sentit. O sigui, hi ha una cosa que penso, primer, catalanes fujosis n'hi ha 3 milions i amics comprarien igual, o sigui, ens és igual. Jo porto demanant Pintor Nocturno 3 milions d'anys i Pintor Nocturno és una guarrada. I no me n'amago. Però ens encanta, vull dir... Sí. Però vull dir, és com dir... No, és com si a Espanya tampoc es llicenciessin. No acabo d'entendre molt bé el canvi de mentalitat entre català i castellà. O sigui... Clar, és que, i més tenint en compte, si el mercat més important dins de l'estat espanyol pel manga, i suposo que també pel BL, és Catalunya, i aquí es compra BL que sigui doncs, completament blanc o molt cotxinot, perquè en català no. Totalment. O sigui, bueno. O sigui, hi ha una cosa que... I a més que han arribat noms, o sigui, han arribat títols últimament que estan molt pujadets de to, és a dir, han arribat coses com Vijay i Àlex, que jo pensava que no arribaria mai això aquí, i de cop van pel... Vull dir, és que just avui passar per una llibreria i anaven com pel volum 7, i era com, què està passant, no? Vull dir, que fa 2 dies jo els estava buscant importats de Corea, no? I m'explico, llavors és com, per què en castellà sí i per què en català no? O sigui, quin sentit té, no? Totalment. O sigui, jo penso que el tema del manga és com un tema a part perquè Panini estic 100% segura que no sabia el que tenia a les mans. O sigui,
al ser del còmic, jo els vaig preguntar si Vigei Àlex hi havia possibilitats de que arribés en català, que és la raó per la qual no estic continuant, i em van dir, home, doncs no ho descartem, perquè clar, els nostres títols més punters és que clar, vam flipar perquè cap tuit de Vigei Àlex baixa dels 1.000 likes, i jo en plan, sí, Clar, el dia que jo feu l'anunciació crec que estava cridant a casa meva. Clar, clar, ostres, clar. devien llicenciar-ho sense saber què és Vigei Àlex, perquè, joder, Exacte. O sigui, aleshores és com... Jo crec que el tema del manga va com a part perquè és que les editorials, excepte Norma, que sí que la persona que bitxeja els títols és bastant fojós i aleshores sap el que porten de Corea, amb la resta jo tinc la sensació que no acaben de saber molt bé el que està, o sigui, què estan portant, perquè la persona que porti pintor trencarà internet. O sigui, és que és així, i no és una percepció meva, és com quan es llicenciï Jinx en el seu moment, o sigui, és que Pearl Boy, és que n'hi ha tants que no estic entenent per què no estan llicenciats i que trencarien, o sigui, petaria les xarxes, saps? Però és el que passa també amb les novel·les o el manga xinès, o sigui, Monogatari sap una miqueta què fa, però la resta va donant pals de cec i porten coses, perquè Norma ha portat un MTXT, no? I dius, ostres, i l'han maltractada, no? Jo crec que no li dona ni tan sols la importància que podria tenir. Jo no estic del tot d'acord amb que l'han maltractada, Norma. Penso que li han portat unes edicions precioses que cap altra editorial hagués apostat per aquestes edicions. Hi ha sempre una tirada d'edició especial. Això no ho hagués fet cap editorial, Vull dir, jo no estic d'acord amb que ho hagués maltractat perquè jo entenc que se li té més carinyo a unes editorials que a unes altres, però un Monogatari no t'ho hagués pogut portar amb aquestes condicions. No l'hagués pogut, però ostres, no sé, jo el que han fet amb la bendició del cielo, les altres dues no tinc cap mena de queixa. És amb la bendició que jo em queixo, que em sento maltractat. Amb la resta no, les altres les han portat bé. De fet, el Fuski, muy bien. Jo penso que Planeta, per exemple, no se'ns hagués portat a les mateixes condicions. Aleshores, tampoc acabo de pensar que se'ns estigui maltractant a l'autor aquí en aquest sentit. Bueno, és que Planeta és dels que, com tu comentaves, que de manga sí, però d'altres països no acaben de saber ben bé com jugar al joc, no ho sé. Però jo sento que això els hi passa a totes i entra dintre el tema de que no hi ha el shonen puntero del moment. Aleshores estan buscant a fora a veure què hi ha. Però en el que estàvem parlant del tema de les guarrades i així, jo no acabo d'entendre per què és més o menys important el tipus de contingut que hi hagi a les parelles. I Yuri Marranot ens ha arribat una miqueta, huyamos juntas, una miqueta té allà uns traços que jo no m'esperava, per cert, però Yuri pujadet de to no, quasi bé, no hi ha. No és com el BL que encara pots trobar més o menys. El tema amb el BL, des del meu punt de vista, és que sento que en català en general ens falta molts volums únics, totes les col·leccions que tenim són col·leccions eternes, algunes més que altres, evidentment, Evangelion són 7, Death Note també són poquets, però sento que són col·leccions molt llargues i que els volums únics són una manera perfecta per entrar al món del manga. I volums únics de BL hi ha 3 milions. Sí, és que a més, cada mes surten un munt, surten a cabassos de volums únics. Jo crec que provar amb un que surti a l'hora, a veure què passa, jo no trobo que hagi de ser tan difícil. A més, serà el primer, que al ser el primer segur que ven més que la resta. O sigui, és que així som els catalans, o sigui, surt algú que és el primer i tothom anirà a por ello. Sí, perquè a més dirà, bueno, per donar-li suport. I és que només que per això... Bueno, i també ja potser no amb un volum únic, però hi ha alguns que són 2 o 3 volums. Hi ha una minissèrie també curteta, que jo en tinc, vull dir, de fet, tot aquest per aquí baix ja està amagat, però està tot aquí baix. Vull dir que jo n'he comprat molt i hi ha volums de 2 o 3 que estan francament molt bé, que també podrien arribar en català i que en lloc de tenir tens una minicol·lecció de 2 o 3 volums, no? Perquè vosaltres considereu que és un gènere que estigui consolidat o és un gènere que té molt volum i prou? A nivell de BL o de Yuri? La resposta és molt diferent. Comencem amb el BL i després seguim amb el Yuri, si vols. Jo crec que el BL està superconsolidat. Sí, trobo que a més hi ha una varietat de BL de molts tipus diferents, que tothom pot trobar un BL que li agradi, perquè n'hi ha de molts gèneres i llargàries diferents. 100%. I en canvi el Yuri no.
potser. No, No, el el Yuri ja Yuri... està... L'única editorial que està apostant pel Yuri obertament és Planeta, per exemple, i o sigui, la resta d'editorials, pues, Tomodomo, de la mateixa manera que ha guanyat el premi amb Comiendo Juntas, Cocinando Juntas, ha apostat per al Yuri de la Sumiko Nakamura, que jo li tenia moltes ganes, que en decidir siguin totes, però al mateix temps, no sé, Arechi, que és una editorial que aporta moltíssim BL, a nivell de Yuri, té molt poc, molt poc. I tornem-hi, igual que deien que de BL hi ha molts volums únics, de Yuri no tenim pràcticament volums únics. Clar, No però n'hi ha. Tots són jo- col·leccions d'uns 3 volums. Jo crec que això, clar, passa una miqueta el que és la tònica general del manga, no? El shoujo palideix davant del shonen, el josei davant del seinen, i clar, vas al Yuri i li passa el mateix davant del BL. Però no estic d'acord i jo crec que és com algo que o les llicències que s'han portat no són com les més punteres o digue-li com vulguis, però que per una raó o altra tampoc s'ha acabat d'explorar, perquè mira ara amb Kirin Natero Hitoba, no sé com es diu en castellà, el chico que me gusta no es un chico. El julivert. Aquest Yuri fa 3.000 anys que hauria d'haver arribat. Fa moltíssim que hauria d'haver arribat aquest Yuri. I jo sento que les llicències que es porten no són com tan variades. Veurem ara també que l'aposta que ha fet Arechi ha sigut per un Yuri de terror, que em sembla superinteressant en aquest sentit. Però ni hi ha pràcticament Yuri picantón. Molt del que porta Planeta és Yuri d'institut, que, per exemple, jo no estic molt en el mood en el Yuri d'institut, igual que no estic molt en el mood del Vile d'institut, igual que no estic molt en el mood del shoujo d'institut, o no me sento especialment representada. Però sento que li falta com aquesta aposta. Tomodomo en el seu moment va apostar molt fort pel BL i va portar coses molt variades, va portar coses picantones, va portar coses que no eren tan picantones, i ara sento que el tema del Yuri és perquè tampoc s'acaba d'explorar el gènere. Clar, ara just parlàvem d'aquest últim que ha sortit al mercat, que és El noi que m'agrada no és un noi, que com bé dèieu es coneix com el Yuribert. Veig que ho heu ja passat directament a Julibert i ja sembla gràcia Sí, el julivert. completa. Però clar, vull dir, jo penso que hagués sigut una oportunitat perfecta per apostar per fer-ho alhora, no? Vull dir, al final hagués sigut meravellós poder-lo tenir alhora en català i en castellà i que la gent triï, no? Almenys fer una tirada petita, a veure què passa, no? I és que a més ho tenien, vamos, és que ho tenien fàcil, perquè és que des d'aquí es demanava molt i només que haguessin vist que a xarxes hi havia una campanya perquè el portessin en català i que la gent estava il·lusionada de dir, ostres, és que ara per fi que ens arriba, que segur que... I bueno, doncs una decepció més de les tantes que n'hi ha. Jo ho atribueixo de nou a és que el Yuri no ven, llicenciem un Yuri i només el fem en castellà perquè no acabem de saber el mercat que hi ha al respecte a això. O sigui, m'agradaria dir o sigui, m'encantaria pensar, realment Panini no ha volgut apostar per la llengua i punt. Però, sincerament, crec que s'ha demostrat que si a la setmana se t'ha esgotat la tirada, no sabies el que tenies. Totalment. Aleshores, jo sento que si no s'ha apostat per això és perquè realment no sabien el que tenien. I com no sabien el que tenien, no es van voler arriscar en això. Perquè el Yuri no ven. Punto. Aleshores, m'agradaria que els arguments fossin uns altres. Realment, preferiria pensar que dolents aquests de Panini, que no ens han volgut portar el Julivert en català. Però sento realment que a les dades a mi el que em diuen és el mateix que en Vijay Alex l'any passat. En el moment en què se t'esgota a la setmana que surti una novetat, una cosa, és que no sabies el que tenies, perquè hauries d'haver fet una tirada més llarga. Sí. Però, clar, aquí ja tenim el problema precisament d'això, no? De que potser la gent que està encarregada de decidir títols o decidir tal, doncs potser haurien de mirar-se una mica més què tenen entre mans, no? Perquè, vull dir, és que només calia que investiguessis una mica entre els mangues d'actualitat per saber que Vijay Alex és com el dia que algú llicenci Pintor Nocturno. És que faltaran 100%. estanteries a les llibreries perquè la gent aniran massa. O sigui, però és que hi ha algunes que són tan famoses que, home, potser caldria que estiguessin una mica al dia amb això, no? Vull dir que potser també hi ha un problema com de fons de la gent que tria això. Vull dir que jo no sé qui són, no sé qui tal, però potser hi ha aquest problema de dir és que realment no sabem què tenim entre mans i d'entrada el català no tira.
I, És bueno, que, a veure, jo bona crec que movida. aquí jo crec que s'ajunten dues coses, que potser estem parlant d'unes editorials que tenen una gent que treballa, que coneix molt bé el mercat japonès i que de manga entén molt. Ara es posa de moda Corea o es posa de moda Xina o Taiwan, el que sigui, anem a portar productes d'aquell país, però no acaben potser de tenir algú que sigui molt especialista en aquest mercat i és com deia ara la Lady Manga Head, no? Que no acaben de saber ben bé què tenen entre mans. Llicencien coses que diuen creiem que això funcionarà o això ho coneix la gent, però no acaben de saber quina, bueno, fins a on pot arribar el que llicencien. Això Sí, no sí, sí, sí. acaben de tenir-ho clar. I si li ajuntes a la por aquesta, que diuen, no, és que el català no ven, no, mentida. Si tu portes una llicència que resulta que ja va pel volum 8 en castellà, llavors dius, ara ho portem en castellà, evidentment no vendrà. O si la portes quan ja portem 3 edicions en castellà, evidentment no vendrà. Ara, si fas una aposta per ho traiem alhora i en igualtats de condicions, això sí que vendrà. Clar. Digues. No, que estic d'acord amb això, que a mi aquest saló m'ha sentat molt malament perquè he sentit que era com culpa dels catalans que el manga no vengués. I a veure, un moment, jo he vengut moltes de les meves col·leccions. Però jo entenc que la gent no té diners per vendre una col·lecció, malvendre una col·lecció perquè és la més barata, per tornar-te-la a comprar. I això ho penso 100%. Berserk, per exemple, que és la llicència que tenia Panini, que és una de les editorials que ens va dir que el català no venia, Berserk és un manga que ha tingut 4 edicions. La catalana és la 5ª. Sí. És que a veure, un moment, i es va anunciar, Panini ja havent dit que probablement farien una edició com la de Dark Horse. Vull dir, no sé. I respecte al tema de qui porta les editorials, jo sento que, excepte casos molt específics, Planeta sembla que s'ha posat una mica més les piles amb el reste de demografies, per exemple, les editorials busquen el shonen. El shonen és el que ven i, conseqüentment, fora de shonen, no controlen. O sigui, o és la sensació que a mi em dona, A veure, és que estan buscant el nou Naruto, el nou que no One existeix. Piece, No, que de no moment, hi és. que no hi és, però el busquen per si Que de cas, quan ja existirà. el tinguin llicenciat. En algun moment tornarà a existir. Clar. Però ara... I van buscant el shonen, que només porta 2 volums al Japó, perquè abans que arribi al volum 6, que potser ho peta, ja el tinguem nosaltres. La resta de demografies, bueno, allà hi són. Sí. Jo sento que hi ha editorials com Arechi que estan com molt focalitzades en demografia femenina, per exemple, i en BL i tal, que a elles tampoc sento que se'ls hagi exigit com molt, perquè al final són una editorial petita, Arechi. O sigui, sé que al Carles encanta dir que és una editorial mitjana, una editorial gran, però jo no deixo de sentir-la com una editorial petita. Jo entenc que Arechi no tingui el poder adquisitiu per posar-se a publicar en català, ho entenc perfectament. I, per contra, Planeta, el que ens ha portat, excepte Nana, que és com la revolució, és tot el shonen que ven. Sí. Tot és el shonen que ven. Aleshores, no acabo d'entendre molt bé perquè està clar que el BL ven. Aleshores, no acabo d'entendre molt bé perquè no hi ha cap ni anunciat, perquè en el seu moment Kaji, mira, és que no acabo d'entendre molt bé tampoc la filosofia que tenia Kaji, no us vaig a mentir, perquè Kaji apareix dient que ells volen ser un segell editorial per abarcar aquell període d'edats que tenien com en marc gris, no? En plan, tot el que era a partir dels 7-8 anys que se'ls acabava com la literatura infantil fins als 14-15. Amors, Dodoma i Grendel no són un manga per nens de 7 anys. Aleshores, no entenc mai la diferència que hi ha, ningú me la podrà fer entendre, la diferència que hi ha entre que una persona vegi sang i fetge en un manga o dues relacions íntimes entre dues persones. No ho entendré mai. I això, jo puc entendre que Kaji, que està com focalitzada en això, no ens vulgui portar un BL més picantot, però alhora ens porten un Yuri de terror. És que no soc capaç d'entendre-ho, perquè Minato Konite era un Yuri de terror, era un Yuri bastant creepy, a més, saps? Vull dir, les sirenes es menjaven a les persones. En plan, vale, no poden haver-hi relacions sexuals ni relacions íntimes, però sí podem portar algú que faci por. No entenc. I igualment hi ha BLs soft que ara mateix no tenen casa, com podria ser el de Kodai, el de Dining Table.
Our Dining Table és un BL super soft, super cookie, que no li hagués fet mal a Kaji. O a qui sigui, ¿vale? Però tampoc s'aposta, i és un volum únic, i no sóc capaç d'entendre-ho. Vull dir, en el moment en el que Panini anuncia 3 llicències i una és un BL, Arechi anuncia 3.000 BLs, Planet anuncia 3.000 BLs, Norma anuncia uns quants BLs també. No entenc en quin moment el mercat del BL està estable a Espanya, però no per fer res en català. Bueno, jo crec que ens queda molt de camí encara, perquè al final, bueno, se'ls ha de fer entendre que això sí que funciona, però clar, si tampoc ens donen l'oportunitat, no, de demostrar-ho, és complicat. Hem d'anar Hòstia, acabant. però a veure, Digues. no ho sé, val que són novel·les i que per tant ja no és un manga, però és que porto 5 edicions de Mentre duri les espelmes. Anava per tant, a això ara. el BL en català Sí. ven, o sigui, Sí. no fotem. Una altra cosa és que si en comptes d'anar a una editorial que no era del mercat més lligat al manga i al còmic i tal, que m'he anat a un altre tipus d'editorial, m'hagués anat a veure si m'ho hagués publicat un Arechi, un Tomodomo o alguna cosa així, m'hi jugo el que vulguis que m'haguessin dit. Val, però això en castellà. És que seguríssim. El per què hi ha aquesta por en aquestes editorials, jo no ho entenc, perquè és com deia la Maria ara. És que està més que consolidat, si s'han anunciat 50.000 BLs, surt cada mes, surten un munt. És que és impossible no pensar que en català això vendria. És impossible. I la hipocresia aquesta de la sang i fetge, tota la que vulguis, però en canvi una escena una mica pujada de to entre 2 persones, bueno, la veiem al cinema, la veiem als videojocs, la veiem a les sèries... Bueno, és una cosa que jo tampoc no entenc. És lo de sempre una mica, perquè al final és que és el que portem veient molts anys, però bueno, tu estàs aquí per demostrar-nos que es poden fer 5 edicions d'un BL, encara que sigui en novel·la, i que no passa res i que això ven en català. Per tant, bueno, des d'aquí, doncs, com sempre, animar a que això es vagi millorant i que potser l'any vinent doncs, tinguem bones notícies en aquest sentit. A mi m'encantaria llegir Pintor Nocturno en català, la veritat. Em desmaio. Sí, Escolta'm, tant de bo i que t'escoltin. Escolta, Em desmaio. desig de Reis. Escolteu, moltes gràcies per venir al que és l'últim Parlem-ne de l'any, per cert, perquè, clar, ja no ens queden dies a l'any ja, per tant, heu vingut a l'última tertúlia de l'any i des d'aquí desitjar una bona entrada d'any doncs, a tots els oients, a vosaltres també per estar aquí amb nosaltres. Així que res, gràcies per venir, Josep, Jep. Us esperem un altre dia. A vosaltres per convidar-nos. Adéu. I Adéu. ara us deixem, com sempre, amb la Dora Xarxa, aquí al racó del manga.